Sombras trajeadas, mentes de corbata, vidas paral·leles que nunca se tocan. The Crab Apples està acabant de preparar el que serà el seu tercer àlbum que es publicarà aquesta primavera. Es titularà Vides paral·leles i encetarà una etapa més experimental i més arriscada per a la banda de Santa Eulàlia. De fet, amb aquest nou treball, el quartet abandona l'anglès i abraça el castellà. El resultat és una lletra més immediata, amb pocs ornaments, que fa reflexionar sobre una realitat incòmoda. Tot plegat es pot començar a entreveure el single que donarà nom a aquest disc, que precisament s'anomena Vides paral·leles. Yo no valgo nada en vuestras vidas de primera. Soy solo una pieza de esta cadena. Yo no valgo nada en vuestras vidas de primera. Soy solo una pieza de esta cadena. El videoclip d'aquest tema, obra de l'artista barcelonina Liona, ja es troba a les xarxes socials. Es tracta d'una cançó directa i contundent, nascuda de la ràbia i el pessimisme, un crit contra el sistema. L'altra peça que s'ha avançat és Spill, pot misteriós per tot el que és obscur i prohibit. El canvi de llengua no és l'única novetat a The Crab Apples. El productor Víctor Valiente, que ha treballat amb Sidonia o Mucho i que s'ha unit a la banda, i està portant una particular aproximació a la música electrònica. Ha utilitzat mostres i ha filtrat els instruments propis de la formació de rock per crear sons que emulen sintetitzadors. El resultat, un to més contemporani, però amb les reminiscències dels anys 80 i 90, que defineixen el conjunt de Carla Jimeno, Laia Alsina, Laia Martí i Mauro Caballero.